Bé, doncs avui ja pràcticament podem dir que ha arribat al final d'aquesta peça tan estimada per mi, que ha sigut la Verge del Pilar. I bé, doncs us vull fer una mica partíceps de què és el final d'aquesta peça, que pràcticament doncs, m'ha portat un any de feina i també un any de moltes satisfaccions. Mirant la vista cap enrere, doncs, amb aquesta punta m'han donat els 4 premis que he anat guanyant al llarg d'aquest any i ara doncs, ja ha arribat el moment de finalitzar-la. Ja pràcticament la tinc acabada, ara el que ens queda doncs, és tallar els boixets que queden i llavors doncs, treure la punta d'aquí del coixí i buscar-li el marc que l'haurem de posar. Ara ja doncs, pràcticament es veu tota, només em queden aquesta mica de fils per polir, que seran els fils que poliré quan la tregui, ja que, clar, ara no tinc espai per polir-los. Ara la podeu pràcticament gaudir del tot i ara sí que ja es veu ben bé el que és la corona, el que és la Verge en si, i llavors doncs, bé, podeu veure doncs, pràcticament finalitzada. Em queda també per polir que són aquests petits fils que em queden, que són torsals, que m'he estimat més treure'ls quan tingui la peça acabada i bé, doncs espero mostrar-vos-la quan ja la tingui posada dintre el marc i ubicada.